recordeu del rellotge que vaig amagar a la cabina de l'Ian perquè el molestés durant la nit? It's not ticking. It's It's ticking. not. Show it. Jordi, jo en cama. It's not. Bé, ell diu que aquest rellotge no li fa ticking. TikTok. Vosaltres què en penseu? I swear it's not. Expliqueu-m'ho als Because you can comentaris. hear it. It's not. Honestly. El castell de Peel va ser construït originàriament pels noruecs, o sigui, els vikings. El castell es troba a l'illa de St. Patrick, que està connectada amb la ciutat per una calçada. Ara és propietat de Manx National Heritage i està obert als visitants durant l'estiu. Els vikings van arribar a finals del segle VIII. Van establir Tynwald i van introduir moltes divisions de terres que encara existeixen. Però abans d'ells, una migració a gran escala des d'Irlanda va precipitar un procés de gaelicització, evidenciat per les inscripcions Ogham, i es va desenvolupar la llengua Manx. És una llengua goidèlica extremadament relacionada amb el gaèlic irlandès i l'escocès. Peel és una de les nostres destinacions favorites i no podem esperar a trepitjar els seus estrets carrers. Però abans tenim uns convidats que han vingut a esmorzar. Hello, boys. Not for today. Wag, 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 wag. Baby, can't you see? Una mica de Peel. Ah, sí, casi me n'oblido. La Illa de Man és molt famosa per la TT, o la Tourist Trophy. És una competició de motociclisme de velocitat que se celebra des de l'any 1900. Nosaltres hem anat cada any. Aquest any, però, no ha pogut ser. El meu fill Jordi tenia que estudiar i no era just que jo anés amb el meu amic Ian. També és veritat que la darrera vegada que vam ser, la TT ens va deixar un amarg i trist record. El pilot català, Raúl Torres, va deixar la vida, convertint-se en la víctima número 267 de la cursa possiblement més perillosa del món. Does it take good photographs though? Probably. Was that a video? A video, yeah. Video! Aquí tenim el Manx, el gat de la illa de Man sense cua. Ah, sabíeu que els gats a la Illa de Man no en tenen cua? I no se sap ben bé per què. Coming to see you. You want to get too close? Deixem Peel per un moment i anem a Douglas, la capital de la Illa de Man, a l'altre costat de la illa. Look at the flag. Not a breath of wind. No. Això és Douglas, la capital de la illa de Man, a l'altre costat de la illa on estem. Nosaltres estem a Peel, el barco el tenim a Peel i això és Douglas. La costa, això seria la costa est. Oh, la música. Posen música, ara tindré que tallar això.
I aquí està el castellet aquest, que era un refugi. Era un refugi per la gent que tenia problemes al mar o una cosa així. Ara buscaré la història i us posaré, vaya dia, eh? El mar no es mou gens. Clear? Clean? Like a... I don't know how to describe it. Imagine probably there. La torre del refugi es troba a Conister Rock, també coneguda com l'illa de Santa Maria. És una petita estructura aixecada sobre un escull parcialment submergit, originalment amb la finalitat d'oferir refugi a les víctimes dels naufragis, fins que pogués arribar l'ajuda. Situada a la badia de Douglas, la torre va néixer després que el fundador de la Royal National Lifeboat Institution, William Hillary, sol·licités la construcció d'un santuari a l'illa de St. Mary. De sobte me n'adono que no hi soc ben rebut a la illa, així que inicio la meva retirada, però potser una mica tard. Bé, es podria dir, per la meva manera de caminar, que sóc un home de dones i no en tinc temps de parlar. La música forta i les dones càlides a patades, des de que vaig néixer. No? Sí, jo tampoc ho sabia. Els Bee Gees van néixer aquí. Station's right here. They're born here in the Isle of Man. They, so, you just press it halfway down. Yeah. La Marina de Douglas. El dit. Aquest és com el meu, és un ancla com el meu, un brus, però una miqueta més gran. Diu que era un regal de la companyia Bruce. Tenien ganes de visitar la Marina de Douglas, perquè ens semblava una bona alternativa a Peel per futures expedicions. No ens va acabar de fer el pes, però ens sembla una marina una mica bruta perquè està a una zona molt industrialitzada, com podeu veure. Douglas és la capital de la illa de Man i la ciutat més gran, amb uns 25.000 habitants. La ciutat s'emplaça a la costa est de l'illa, a la desembocadura de dos rius, el Dhu i el Glass, que signifiquen fosc i clar en manès o manx, la llengua pròpia cèltica de l'illa. La ciutat va prendre el seu nom d'aquests dos rius. Ara agafarem el tren que va de Douglas a Port St. Mary, un altre lloc que volem investigar. El transport a la illa de Man sí que em va semblar una mica desfasat. Això és el tren de vapor de Douglas a Port Erin. No sé si anirà molt lloc, però és que hi ha gent treballant allà. Però bueno. Huh? Per aquí ve el nostre. A veure, per dintre. Usually front and then the two sides. Yeah. With the height chart behind you? Yeah, that's the one, you know it. You know it. Yeah, I've been there.
Amor de veritat, eh? Is that? Real. Well, I'm sure it's heating with diesel. It's not cold. It's not cold anywhere. Oh no, yeah. Cavant carbó de veritat. No ambienta. És de veritat. Are you superstitious? No way. Me neither. Hi. No, that. Cuckoo. It's el Port Sant Mari. El motiu que teníem per visitar Port Sant Mari No és perquè és un altre punt estratègic en cas de que en el futur vulguem creuar cap a Gal·les o nord d'Inglaterra. So the water must come right up these steps there. Oh yeah. Ja estem de tornada a Peel i el meu fill, Jordi, em va convèncer per pujar a dalt del turó. Haig de reconèixer que val la pena. Les vistes són impressionants. Demà sortirem cap a Irlanda del Nord, que està allà, a algun punt en l'horitzó. Bon dia. Són les 4 del matí. En mitja hora marxem cap a Bangor. Vinga, anem a preparar-ho tot. Douglas Marina, this is sailing boat Marisa in Peel Marina. Over. Sailing vessel in Peel Marina. Just repeat your name again, please. Douglas Marina, this is Marisa. We are in
Bravo 20 and we are ready to cast off. If you can open the swing bridge for us. Over. Marisa, this is Douglas Harbour. Yes, sir, we can open the swing bridge for you now, if you're ready. Douglas Marina, this is Marisa. Okay, we are casting off and making our way to the bridge. Over. Yeah, that's no problem, sir. We'll open it now for you. Thank you. I'm gonna do the bow from the front. Okay. Sorry? Called for a bridge swing. Yeah, the opening now. Yeah, I heard it right. Okay. You're ready? Yeah, ready. Let's go. Let's go. Oh, it was late. 15 minutes late. Right. Did you say when? Douglas, yeah, that's no problem, sir. We've just opened the bridge there now. So that's all copied and cleared. Thank you. Let's go. Okay. Many thanks, and have a good one. Right, perfect. Yeah. Perfect. Take the flag, Jordi. Defenders. I was gonna wait till we're past the gate, just in case. Douglas Harbour, this is Mystic Tide, over. Douglas Harbor, this is Marisa. We just passed the gate. Is another boat behind us, Mystic Tide. They are coming behind us. Over. Sleeping again. What's Douglas Harbour, yes, sir, we copy that. There's one additional vessel outbound Mystic Tide. Many thanks for the information. Many thanks for the observation. Okay. information? Mystic Tide, copy that. Ok, ja sortim. Adeu, Pil. Adeu. Marxem. Cap a Bangor. Douglas Harbour, this is Mystic Tide. There appears to be another boat behind us, a third vessel departing Peel this morning. Over. Mystic Tide, Douglas, yes, that's all received. Many thanks for the information. There's now a third outbound. Keep Mystic Tide out. Did she move to your left? Hmm? Did she move?
així ha canviat el vent i ja podem apagar el motor, tal com teníem previst. El Mystic Tide s'està guanyant, però jo crec que deu portar el motor posat. Estem fent uns 6 nusos. Mar en calma. Aquí es veu Donaldson. Hem de passar per les marcadors que l'altre dia no els vam poder quasi veure de la boira que feia. Avui es veuen bé. Ahí tenim el vermell i ahí tenim el verd, que hi ha un barco que està venint cap aquí. Aquí podem observar perfectament la força de la marea. Ja. Here we big guy, yeah. Turn it, isn't it? Arribant a Bangor. Molt de tràfic sortint de la marina. Molt. El controlador a distància per al pilot automàtic de The Low Cost Sailor torna a demostrar que val el seu pes en or. No sé, alguna carrera. Sí, és clar, es tracta de la regata de Bangor, que no me'n recordava. Alguns surten amb la vela ja posada. I ara surt un amb la vela negra ja posada, de la marina. I abans ha sortit un amb la vela blanca. I encara veig 2 o 3 màstils que es mouen darrere del Pierre i veig una altra vela ja. No sé. Bangor Marina, this is sailing boat Marisa, over. Good afternoon. Good afternoon. You have an unusual quantity of boats leaving your marina at the moment. It's okay for me to get in. Over. Yes, Roger. And we have a ship at present, so they're going to start the race. Okay, no problem. Thank you.
You see how many boats? About 30 of them. Still mass moving, and some was the sails in. Is this the yacht club then? Plenty. Unless we go to right now to get it, because they were going everywhere. Yeah, Says how you got in. Now they should turn all. We go with the seal out already. Okay, times two. Ara ens toca entrar a nosaltres, el més arrambat a estribó que puguem, per deixar pas lliure a babord. Però com que aquí es condueix per l'esquerra, potser algú es confon i intenta fer el mateix al mar. Al mar no és igual, al mar s'hi va per la dreta. What's he doing? What's he doing? Talk him, hey! Turn! Jesus! Going in the left? Sisplau, perdoneu el meu Sí, damunt petit no fots. berrinxe. No ha passat No, res, eh? però s'ha de vigilar al sortir i entrar de les marines. Aquest és el pilar que us vaig dir al primer capítol, que era fàcil passar pel costat equivocat. S'ha de deixar hasta l'estribó. Però el podríem pintar de verd millor. Oi? Oh, fantàstic! Sembla que tindrem ajuda. ¿Sí o no? Bé, així acaba la nostra aventura a la illa de Man. La propera setmana intentarem anar a la illa de Ran, a Escòcia, Face of Clyde.
sisplau, segueix-nos al nostre canal de YouTube i si t'ha agradat no t'oblidis de donar-li el like i subscriure't al canal. Fins aviat, amics.